Esa primera célula tan característica de Paco, de la semicorxea, la corxera en puntet... Ese motiu va repetint-se al llarg de tota l'obra. A voltes camuflat, a voltes no es reconeix, però sempre està. Emocionar-se i emocionar. Enyorança o nostàlgia. Senya d'identitat. Família i és tendresa. La penya ha estat en la banda en moments superimportants en la que l'eufòria ens duia a interpretar-la sí o sí perquè la necessitàvem. És unió i una família. Himne de festa. Felicitat i satisfacció. Records. Sentiments i amistat. Estima. La nostra casa. Som de Muro. Esta és la nostra peça. Esta és la nostra música. I tenim l'orgull d'oferir-la a tot el món. Emoció. Tradició. Il·lusió. Gratitud. Orgull de banda. Passió i molta pau. Jo penso que és una peça que tot el món la tenim dins, així en el poble, tot el món la reconeix. Molta satisfacció. La vespre de festes de Muro. Diana. Venerable. Olor a festes i família. Celebració. Sentiments inexplicables. Que quan estàs dirigint-la i arriba el primer fort, la gent aplaudix. Pèls de punta. Vida i llum. Arrels, lligams. Catarsi col·lectiva. Amor a la terra. Festa. Quan sent la penya al flore, jo tinc una gran emoció, com crec que tot el poble de Muro, perquè està molt unit al poble i verdament és una joia dins del patrimoni cultural de Muro. Cultura del poble. Símbol. Herència plisplai. Gran emoció compartida. Concentrat murer. Litúrgia musical. Unió. Penya.